Ei, bon dia! Mira qui hi ha. Bon dia! Hola! Bon dia! Què, anem? Posem? Va, cap a treballar. Molt bé, noies. Fa més o menys 4 anys, l'Hospital Sant Joan de Déu ens va demanar a nosaltres, que som CETAC, que som Centre de Teràpies Assistides amb Cans, que provéssim de fer una unitat aquí canina i intervinguéssim dins de l'hospital en diferents sectors. Vam començar en el sector de psiquiatria, que és Ítaca, i vam veure que això funcionava molt bé i a poquet hem anat ampliant des de fa 4 anys fins ara el nostre àmbit d'actuació. Ella és la Maria i jo sóc l'Andrea, el Blau i la Pipa, i treballem per CETAC a Sant Joan de Déu. Cada matí, quan arribem aquí a l'hospital, seguim la mateixa rutina. Arribem, els traiem els petos que portaven al carrer, els raspallem, els posem ben guapos i els posem els petos per començar a treballar. A veure, Francis. Bon dia! Noies i noi, buen día. Me llamo Francisco Javier Lozano Lea, soy enfermero y psicólogo y coordino la unidad de intervenciones asistidas con animales del Hospital Sant Joan de Déu. Què tal? Com va? Com teniu el matí d'activitat? Bueno, tenim feina. Pues jo tinc un altre cas que m'ha arribat ara, és una interconsulta i hem de treballar tot el tema de gestió emocional d'un nen que vindrà demà. Bueno, he tenir-lo una mica en compte de cara a la planificació de demà d'activitats. Val, perfecte. Ja està. I per la resta... La meva companya de feina es diu Pipa, és un cavalier que té just un any i és una gossa molt maca, ben escollida, que li encanten els nens i li encanta treballar. Doncs aquí tenim el Blau, té ara un any i un mes. El Blau és l'última incorporació juntament amb la seva germana, que és la Pipa, a dins de l'hospital. De fet, el Blau i la Pipa van començar de ben petits, perquè van venir aquí quan tenien 3 mesets, poquet. Els nens de l'hospital els van poder conèixer i, de fet, els noms venen dels nens de l'hospital que van escollir els noms que li van posar el Blau i la Pipa. Són residents de primer any, encara. Tot just estan a punt de passar a ser ja o residents de segon any, no ho sabem molt clar, o si seran ja adjunts. De fet, porten la seva targeta identificativa on especifica que són residents de primer any, però ho estan fent molt bé. Segur que passaran. Bueno, el perro lo que es un elemento neutro en un contexto de batas blancas y donde los niños, sobre todo que son nuestros protagonistas, lo interpretan muchas veces como algo donde le van a hacer daño. Per un nen, un ambient hospitalari és un lloc on normalment potser no s'ho passa bé, en aquest cas. I les intervencions assistides amb gossos serveixen potser per fer més amena o més agradable el moment d'estar a l'hospital. Al aparecer en un entorno que no es natural, bueno, lo que hace es centra su atención, con lo cual la enfermera o el médico que va a hacerle alguna técnica deja de ser el foco de atención y el profesional puede trabajar de una forma mucho más fácil. Hola, Dinita. Mira, venimos con los perritos. A la Blau. Hola! El cridem! Hola, María. Hola, Blau. Hola, hola! Hola, què tal? Hola. ¿La saludeu o què? Hola. Dúnia, vols baixar? Per què? A veure, mare meva. La Dúnia era una nena molt sana i fa cosa de 4 mesos va tindre un atac epilèptic. Un animalet. La vam hospitalitzar a l'Hospital de Lleida i d'allí el van enviar cap aquí, a l'Hospital Sant Joan de Déu. Soc la Inés, la mare de la Dúnia. I això, portem més de 2 mesos i mig aquí. I estem esperant a veure si trobem alguna medicació que li vagi bé. Que li fem una canya?
carícia, tots. Bueno, la Cora és poquet a poquet. Tío, ¿eh? La Cora. Ah, ahora sí. Pero al principio no le agradaven los gossos. No, i ara... Desde que fa la teràpia sí. Des del principi vam pensar que els havíem d'entretindre d'alguna manera. Llavors vam descobrir que l'hospital feia moltes activitats. Una d'elles, la dels gossos, i nosaltres sempre hem pensat que els animals poden servir de molt. La Dúnia, per exemple, era una mica reàcia als gossos i la Cora, sobretot, li feia bastanta por i ara veiem que no, que s'ha agafat molt carinyo i s'ho passen molt bé, aquella estoneta que van. M'han encantat. Jo crec que el gos és un animal que ja de per si beneficia les persones. Tu vas al parc sol o vas al parc amb un gos i és difícil que no hagis parlat amb algú quan estàs caminant pel parc simplement anant amb un gos. Llavors, si a això li sumes que hi ha un tècnic al darrere que és especialista en potenciar la part humana, nosaltres li diem, del gos, en el fons això pot beneficiar un col·lectiu molt ampli de persones i de nens, en aquest cas. Amb un nen amb un trastorn d'espectre autista doncs pot actuar fent com de vincle amb el món d'aquí, però després amb un nen que, per exemple, l'acaben d'operar, pot ser la motivació per començar a moure's i per començar a caminar, per exemple, d'una manera més motivant. O sigui, no és que no ho pugui aconseguir un fisioterapeuta, al contrari, ho podrà aconseguir igual, però amb el gos és la motivació que potser li falta per poder-ho fer. Com que no? Sí, perquè ja veus, encara no marxarem. Adéu, guapíssima. Un cosset, carinyo? Apa. Adéu, adéu. Adéu, adéu. Realmente, bueno, experiencias hay desde hace unos 20 años, ¿no? Por lo menos aquí en Cataluña y en el resto de España. En otros países hay, bueno, como Estados Unidos llevan más tiempo, pero bien es cierto que en este contexto es la primera unidad que tenemos, pues bueno, unos profesionales asignados y de una forma estable. Bueno, yo creo que el éxito y también la gran dificultad fue lo que le llamamos el factor cultural. Estamos en un entorno donde lo que es la higiene, la asepsia, es un poco nuestra máxima, ¿no? Y de repente pues introducimos a un perro que, aunque no hay evidencia científica que realmente sea un vector que contagie casi ningún tipo de enfermedad, pero sí lo tenemos insertado culturalmente. Invertimos 3 años en poco a poco ir disminuyendo ese factor cultural. Quiere decir no imponer nada, sino que poco a poco los profesionales se fueran acercando a ese nuevo recurso que tenían de una manera natural. Molt bé. Fantàstic. Júlia, que és la teva habitació, aquesta? Sí? Ens convides a entrar? Vinga, som-hi. Cap a dins. Vine, ensenya'ns l'habitació. El vincle amb el Blau i la Pipa el vam treballar des que van arribar amb nosaltres, a la Maria i a mi. Ells han conviscut des que són cadellets amb nosaltres, han viscut a casa, han compartit les nostres hores d'oci i les nostres hores de treball, i això fa que el vincle, la relació que tenim és molt propera, ens coneixem molt bé, ells a nosaltres i nosaltres a ells. Què et sembla si posem un llençolet aquí sobre l'estora perquè la Pipa s'hi pugui posar? Sí. Vale, m'ajudes? Que m'ajudes, Júlia? Sí. Vale, vinga, som-hi. Totes dues. Cap aquí. Mira. Oh, mira que xulos que són. Blau. El blau t'agrada? Sí. Posa-li. Oh, que preciosa! I quin altre t'agrada? Els tècnics vivim amb els gossos, amb l'equip de gossos que treballem. Que visquis amb ell afiançar el vincle que tu puguis tenir amb aquest gos. Perquè, de fet, a casa és un gos de companyia, però després aquí és el teu company que vas a treballar amb ell. Viure amb 4 o 5 gossos a casa és complicat a vegades. La veritat és que es multiplica molt la feina. No és veritat que el fet que en tinguis un en poden venir molts més, que no es nota. No, quants més gossos tens, més feina tens. L'atenció que se'ls ha de donar per individual s'ha de donar per individual. I després el fet de venir a treballar, encara que sembli mentida, ens facilita molt les coses. O sigui, realment el poder estar propers a ells permet premiar totes aquelles situacions que són positives i tens més oportunitats de tenir situacions positives. I per nosaltres és una passada treballar en això.
és genial. Els gossos tenen molt identificat quan estan treballant a l'hospital i porten el seu peto i quan és moment ja de relaxar-se i de ser gos i caminar per la ciutat com un gos educat, però un gos ben normal. Deixen d'estar com nosaltres estaríem a l'oficina per estar una mica més relaxats, més tranquils, més sent ells mateixos. Hola! Digue-li hola! Hola! Hola, guapo! Els gossos, com nosaltres, ens fan grans i arriba un moment en què s'ha de retirar de la feina que fan. Hem dit sempre que els triem perquè els agrada molt la seva feina, però arriba un moment en què potser és una càrrega a l'anar a treballar. Llavors, en aquest moment veiem que potser hauríem de buscar-li una sortida i començar a fer progressivament una retirada del gos i que passi a viure com a gos de companyia i deixi de treballar. I com a tècnics, de manera una mica egoista, sempre procurem que sigui algú del nostre entorn per poder-lo seguir veient, ja que hem treballat i hem compartit molts anys de convivència i de treball amb aquests gossos. La jubilació d'un gos que ha sigut el teu company, que ha conviscut amb tu, és dura pel tècnic. És dura en el sentit de que la convivència, el dia a dia amb aquell gos, que en certa manera ha sigut teu, ja no tornarà a ser. Però sempre procures el millor per ell. I com a bon tècnic també has de saber renunciar en el moment que ell ja no pot seguir. I, bueno, ho has de portar amb tota la dignitat que pots. Però sí, és difícil.